Anem a continuar amb el treball de PowerPoint. Ja per acabar, quan tingueu fetes les 3 fitxes, per exemple, o 2, les que hagueu fet, la que correspongui a cada animal, a part de posar la informació escrita de les curiositats d'aquells animals, recordeu que també haureu de fer un quadre com aquest. Per fer això, recordeu que estàvem fent aquestes diapositives, vam crear uns enllaços per anar a les dues pàgines i aprofito per explicar-vos alguna altra cosa. Recordeu que aquí és molt bonic combinar una imatge normal amb una imatge PNG, és a dir, de fons transparent. Imagineu-vos que voleu aprofitar aquesta mateixa imatge per copiar-la aquí. D'acord? El que heu de fer és Ctrl+C amb la imatge seleccionada, venim a aquesta diapositiva i fem Ctrl+V per enganxar. Però recordeu que en aquesta imatge hi vam posar un hipervincle, per anar a aquella diapositiva. El fet que jo l'hagi copiat vol dir que també he copiat l'hipervincle, per tant l'he de treure. Com es treu un hipervincle? Selecciono l'imatge, anem a Insertar, Acción, i aquí veieu que tenia un hipervincle creat perquè anés a la diapositiva número 4. Per tant, li dic que ara no vull que tingui ningú hipervincle. Accepto i ja està, aquesta imatge ja no farà res. Llavors, aprofito també per dir-vos que podeu ficar una imatge transparent que surti mitja imatge de la diapositiva i mitja estigui dintre. Amb aquest efecte el que aconseguireu, activo el mode presentació, és que només es vegi la meitat de la imatge, que a vegades ens pot interessar, d'acord? Apreto escape per sortir. I finalment també com ordenar aquestes imatges. Jo aquesta la vull darrere i aquesta la vull davant. Selecciono l'imatge i el que he de fer és botó dret i aquí tenim traer al frente o enviar al fondo. En aquest cas he ficat enviar al fondo i ja està. D'acord? Això és tot. Una altra cosa que heu de tindre en compte, aquí hi ha un botó interactiu. Si aquesta imatge la poso a sobre, fixeu-vos que tota aquesta part de línia, que és el que ocupa la imatge, m'està ocupant aquest botó. Per tant, aquest botó des d'aquí no el podré clicar. Molt de compte amb això, hem d'intentar que quedi lliure el botó. I així no afectem el hipervincle del botó. D'acord? Després, recordeu com fem el quadre. Per insertar un quadre heu d'anar a Insertar, Taula. Cliquem aquí i el primer que hem de fer és de quantes línies jo vull fer. Fixeu-vos que a mesura que la vaig marcant sense clicar ja va apareixent un prototip del que vull. En aquest cas la vull molt petita, de 2x2. Clico i ara ja recordeu, buscant aquest símbol aquí en les línies la podem desplaçar. També si busquem aquests símbols aquí la podem escurçar i també podem decidir que un cantó sigui més gran que l'altre, així, d'acord? I ja està, per escriure cliquem a dintre i podem escriure el que vulguem. Ja veieu que és molt senzill de crear una taula. Per eliminar-la, la seleccionem i la borrem amb el botó de borrar. D'acord? Recordeu que si us heu equivocat, desfeu l'acció i ja està. I finalment, com animem el text? Imagineu-vos que hem buscat informació del cranc. Aquí havia buscat la foto transparent. Vaig a buscar, jo què sé, curiosidad, cangrejo. Evidentment ho heu de buscar en català, en castellà, depenent del que feu. I qualsevol pàgina, imagineu-vos que heu trobat una cosa que us interessi posar en el vostre treball. Doncs l'únic que heu de fer és seleccionar el text, aviam si s'obre. Veig que no s'obre aquesta, provarem una altra. Ara sí. Per exemple, imagineu-vos que us interessa això. Evidentment heu de posar coses que entengueu el que hi diu. Selecciono el text, faig Ctrl+C per copiar-lo, vinc al treball, faig Ctrl+V. Recordeu que clicant a la línia podem moure el quadre de text, que també podem canviar-li el tamany i el text s'ajusta automàticament. Quan tingueu aquí, imagineu que heu buscat 3 textos diferents, jo ara el que faré és copiar-lo, imagineu-vos que són 2 coses diferents. Per animar això, el que hem de fer és seleccionar. Ara selecciono el quadre, me'n vaig a Animaciones i farem que hi hagi una animació, per exemple aquesta, aparecer, o desvanecer, o desplazar, o flotar, la que vulgueu, d'acord? Recordeu que a vegades només posant el ratolí ja surt. Una altra cosa que us volia ensenyar és que abans de decidir què voleu, podeu activar el panell d'animació. I així sabreu què esteu fent. Per exemple, poso barridor. I aquí apareix el que he de fer. Puc clicar play en qualsevol moment
i veure el que passa. Que no ho vull, selecciono i li dic quitar. I ara torno a seleccionar el quadre i en faig un altre, per exemple aquesta, i automàticament apareix. I ara clico, perdoneu, aquest quadre i fico un que sigui, doncs jo què sé, de girar. D'acord? Animació 1 serà aquesta, animació 2 serà aquesta, veieu? 1 i 2. En qualsevol moment, apretant play, podem reproduir i veure com és o quin resultat té. Que no ens agraden aquestes animacions, per treure-les, recordeu, cliqueu aquesta fletxeta i fem quitar. D'acord? Si volem desactivar el panell d'animació, tanquem amb la creueta i sempre el podem tornar a activar al mateix lloc. D'acord? Vinga, espero que feu un treball ben xulo.